Benvolguts. Soc l'Eulàlia Casso, directora de l'Escola de Música Musicant, escola que es troba al Camp de l'Arpa. És una escola que rep, acull infants del barri del Guinardó, del barri del Clot, del barri de Sant Andreu. I amb aquest vídeo ens disposem a explicar-vos el nostre projecte pedagògic, perquè sou molts els que heu passat per l'escola demanant informació i per fer-vos un primer tast de quin és el nostre projecte, doncs hem gravat aquest vídeo. El projecte pedagògic que du a terme a l'escola està basat en l'aportació pedagògico-musical del professor Edgar Williams, que va viure a cavall entre el segle XIX i el segle XX. En línies generals, la seva concepció de l'educació musical es basa en una idea molt important, molt humana, perquè parteix d'allò que ens ve donat per la naturalesa. La naturalesa ens dona una veu i la naturalesa ens dona un moviment. La idea és la d'aprendre la música de la mateixa manera que aprenem la llengua materna. Naixem, sentim, escoltem, ens impregnem de sons, de com parlen a casa, de com canten, dels sorolls, de les olors. Repetim el que sentim, inventem, descobrint noves formes de comunicar-se i aprenem una llengua oralment i passem finalment a prendre en consciència escrivint la nostra llengua. Doncs aquesta és la idea, impregnar-se de tots els elements que configuren la música, repetir, reproduir, inventar i finalment prendre en consciència. L'educació musical general que es desenvolupa és accessible a tots els infants, dotats o no. No vol dir que el nostre objectiu sigui el de fer professionals de la música, però que es tracta de donar eines a tothom perquè puguin gaudir de la música. En aquest sentit, segueix les tendències socials que entenen que l'educació és un dret per a tothom. També incideix favorablement en l'educació dels infants, amb alguna dificultat física o psicològica o de comportament. L'educació artística fa créixer els infants en l'amor per la bellesa i en aquests moments en els que la incertesa s'ha apoderat del món sencer, l'art és una eina fabulosa per trobar l'equilibri intern de la persona. Bé, com apliquem la pedagogia Williams a Musicant? El projecte Musicant té dues etapes. D'una banda, la iniciació, i d'una altra banda, l'educació musical i instrumental. La iniciació musical és una etapa destinada a partir d'infants de 4 anys. Aquesta etapa és la de la descoberta i experimentació del so a través dels jocs. El joc, però, entès des del prisma de Jean Piaget, que ens diu que l'infant no juga per aprendre, sinó que aprèn tot jugant. D'aquesta manera, se li permet viure, conèixer i prendre consciència de les qualitats de la música, de tot el que és la música. Per tot això, ens hem dotat de material molt divers, atractiu a l'oïda, però per què no, a la vista també. Aquest material, que tal com el veiem, el presentem aquí, és un petit tast, els permet tocar, els permet participar d'una manera activa i inventiva, que són les dues eines imprescindibles pel desenvolupament de l'infant. Aquesta etapa està formada per 3 graus, i diem graus que no són cursos a seguir exclusivament. El primer grau, pensat que un infant de 4 anys el seguirà durant tot un curs, es resumeix amb unes frases molt senzilles. Viure tots els elements que configura la música. Viure, gaudir de tot el que se poden estar fent a la classe, des de tocar a les campanes, fins a cantar un so, fins a reproduir melodies, fins a inventar melodies, fins a picar cops a la taula, amb el nostre cos, i així d'aquesta manera vivim el ritme, cantant, durant molta estona cantem, cançons que ens són properes, cançons que ens són, estan adaptades a l'edat corresponent, i acabem la classe amb els moviments naturals del cos associats a la música. Caminem, correm, galopem, saltironem. Tot això és el que fem a primer. I no veiem res escrit.
A segon, continuem amb aquest programa, però ja filem més prim i en prenem una primera consciència. I aquesta primera consciència és una associació amb un pregrafisme musical dels diferents elements i aspectes que hem treballat i que estem treballant, i d'una altra banda del sentit del tempo, de l'adquisició del sentit del tempo. El tercer grau té dos grans noms, presolfeig i preinstrument. El presolfeig és a comença a aparèixer la pauta on nosaltres, com a músics, escrivim la música. I d'una altra banda, hi ha el preinstrument que el fem a través de treballant a través d'aquest instrument, que és realment un instrument de percussió, però que la nostra projecció amb ell és preinstrumental, en tant que no fem lectura, per exemple. I aquí, doncs, treballem l'obertura del cos. I aquí, en aquest instrument, veiem que hi ha diferents ordres i fem diferents treballs que ens donaran solidesa tant a nivell dels coneixements del nom dels sons, etc, etc, com de l'ordre que ens permetrà agafar qualsevol instrument i tenir un cos ben obert. Abans de passar a la següent etapa, explicaré que si són infants que venen amb 4 anys, faran primer i després faran segon i després faran tercer. Però si són infants que tenen 5 i 6 anys, el projecte nostre obre un grup específic per aquests infants perquè facin 2 nivells en un any. I si els nens que arriben aquí són de 7, 8, 9, 10, 11 anys, tota la iniciació, els 3 graus, la fan en un sol any. Passem a l'altra etapa, l'etapa de l'educació musical i l'educació instrumental. L'educació musical és el llenguatge musical i el cant coral. I l'educació instrumental és l'estudi d'un instrument individual, amb sessions individuals, i la vivència col·lectiva treballant amb música de cambra o amb orquestra. Aquest programa és pels infants a partir de 7-8 anys, pels adolescents, joves i adults, que hagin superat l'etapa de la iniciació. Aquest és el moment que li diem pròpiament alfabetització musical i instrumental. Però no és un moment d'ensenyament de normes, de tècnica, sinó que és de l'educació de l'art, de l'educació de l'art de la música, que és l'art de la comunicació, tal com ens defineix a nosaltres la paraula persones, formada per dues paraules llatines que vol dir per sonare. És a dir, que nosaltres les persones estem fetes per fer sons, per parlar i per comunicar-nos. Com en la iniciació, l'educació musical i l'instrumental, primer hi ha la vivència i després hi ha la consciència. Ara parlem de les corals, la música de cambra i l'orquestra. Les finalitats d'aquests 3 apartats són la cohesió, són l'eina de cohesió, l'eina de cohesió del grup, l'eina de viure l'escola a través de la joia del cant en grup, pel que respecta a les corals, o del toc en conjunt, pel que fan a les cambres i a l'orquestra. Tot això perquè entenem que hi ha uns grans beneficis pel creixement personal que ens porten aquestes eines. És a dir, la responsabilitat individual per fer créixer el conjunt, cantem bé i la coral sona, toquem bé i l'orquestra sona, el respecte per la diversitat, aprendre a escoltar els altres, el treball en equip, tot això són elements imprescindibles pel creixement personal. De corals n'hi ha 4, 2 d'infantils, un cor jove i el cor de pares. Aquestes corals no són exclusives pels alumnes de l'escola, sinó que estan obertes a la gent del barri que vulgui cantar. Això és pel que fa a les corals. Lo de l'instrument ja és una altra cosa. Bé, he intentat fer un tast el més detallat possible dins de la brevetat, i perquè és pels que tingueu dubtes i que tingueu ganes de debatre amb mi doncs tot això que us he explicat, farem una jornada virtual de portes obertes un dissabte, el dissabte 29 de maig, de 11 a 1 del migdia. Esperem que entre la informació d'aquest vídeo i la trobada que puguem tenir a les jornades virtuals
puguem acabar doncs, de debatre i d'explicar i de que vosaltres pugueu saber exactament què és el que fem a l'escola. Gràcies per escoltar i moltes gràcies per ser-hi.